Bueno, jo estava molt dia al meu despatx. Això forma part de la vida quotidiana. I em va parlar d'una polsera solidària. Jo vaig dir, una polsera solidària? Va, doncs està bé, és una cosa curiosa. I me la van ensenyar, i jo m'agrada, me la vaig trobar molt maca. Però el que realment em va treure el fet de colpidor a mi va ser la filosofia que hi havia darrere d'aquesta polsera. Que es posi aquesta polsera, que es posi aquest penjoll, estarà dient d'una forma molt clara que ha pres partit per totes les coses que representa i no coneix una idea tan simple, però tan colpidora, tan entenedora. Doncs per fer aquest disseny, el que vaig pensar sobretot era quina era la imatge que tindria un nen a l'hora de pensar en la seva llar. Llavors vaig pensar que seria una casa molt abstracta, molt imaginària, no és una casa real, però bueno, de fet ja es veu, no? L'espiral també vaig pensar que és molt un símbol d'energia. El cor és una màquina que bombeja, però el que ordena realment el tràfic sanguini i els sentiments i tot el que va amb la sang, aquesta meravellós caudal de lo millor i del pitjor de l'home, és la caròtida i és el pols. Aquestes serien les peces originals. Primer això s'ha fet en cera, després ho hem transformat en plata, que és aquest cas, i a partir de les peces originals fem el motllo. Amb aquests motllos ho portem a fondre i a partir d'aquí és quan fem les repeticions per fer els charms i el penjoll. Si un es fica una polsera solidària, doncs s'ho fica directament a la caròtida. I si un es fica això amb el penjoll i la polsera va al pols, és a dir, si ens fiquem això, d'una altra forma quedem captats per l'esperit, per la filosofia que hi ha darrere d'aquests dos elements. Permet que es vagin incorporant xacres aquí, petits símbols, petits dissenys. Cada un d'aquests dissenys representarà una idea sobre com té de ser el món. En principi, òbviament, són col·lectius vulnerables i vulnerats.